un gran escritor català, en Josep Pla, deia que ell sabia que estava en el seu país quan deia bon dia i li responien bon dia. Doncs això és precisament el que significa una llengua, sentir-te a casa teva, identificar-te amb una identitat pròpia, amb unes arrels, amb la teva manera de fer i amb la teva manera de ser, perquè totes aquestes coses van lligades les unes amb les altres. Jo sóc català, i sóc català, entre d'altres coses, perquè parlo el català. També hi ha catalans que no parlen el català habitualment i també són catalans. Però aquest sentiment de pertinença, aquest sentiment de saber que pertanys a una cultura molt antiga, a una cultura que ha donat o que ha fet aportacions universals, també des de la llengua, que és una llengua viva, que l'hem sabut de conservar, que l'hem sabut de fer progressar, que hem hagut de lluitar molt dur perquè fos una llengua encara avui viva, però que ho és. I això només té el mèrit dels catalans. Si nosaltres no ens ho haguéssim cregut, avui dia el català, com altres llengües, seria una llengua morta. Però una llengua morta no fa una bona aportació a la cultura universal. I el català avui es pot plantejar, més que mai, de fer aquesta molt bona i positiva aportació a la cultura universal.